La llebre i la tortuga. Un bon dia, una llebre es burlava del lent caminar d'una tortuga. La tortuga, sense sentir-se gens ofesa, li va replicar: «Potser que siguis més ràpida, però jo et guanyaria en una competició». I la llebre, totalment convençuda que allò era impossible, va acceptar el repte. La tortuga, tan convençuda estava de guanyar que va deixar a la llebre triar el recorregut i on seria la meta. I la llebre va triar un camí ben fàcil per ella, però ple de dificultats perquè la pobra tortuga, amb les cames tan curtes que tenia, s'entrebanqués tota l'estona. En arribar el dia de la cursa, van començar les dues alhora. La tortuga no va deixar mai de caminar a pas lent però constant, i avançava tranquil·la cap a la meta. En canvi, la llebre, que va sortir molt ràpida, al veure com deixava enrere la tortuga, va aturar-se a descansar i es va quedar adormida sota un arbre. Quan va despertar, va mirar darrere seu per veure on era la tortuga, però no la va veure. Espantada, va mirar endavant i va veure com la tortuga estava a punt d'arribar a la meta. Va córrer i córrer tant com va poder, però no va poder fer res per avançar la tortuga. I així fou com la tortuga es proclamà vencedora. L'esforç constant permet arribar més lluny. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos.